Aquest diumenge neix un nou diari en català. El trobaran als quioscos i des d'aquesta mitjanit també la versió digital a internet. Aquest vespre la redacció Ritme Frenètic per editar el primer número. El director i el president d'Ara trien amb el cap de fotografia la imatge que il·lustrarà la primera portada del nou diari en català que surt demà. El foco rabiós el té ell, però que és el gest. No, és molt xula aquesta. Ara, diuen, neix amb la voluntat de ser el diari dels que, orgullosos amb el passat, volen anar més enllà. I la foto expressa aquest ideal. El projecte, impulsat per l'empresa de comunicació Cultura 03, juntament amb un grup d'empresaris i periodistes coneguts com Toni Soler, Antoni Bassas i Albert Om, veu la llum en un moment difícil per al periodisme. Però Ara és, segons el seu director, alguna cosa més que un diari convencional. No som un diari de paper que a més a més té una web o un diari digital, sinó que som un diari multiplataforma, que fem de tot, que busquem el lector allà on sigui i que ens adaptem en cada format al que pensem que el lector espera de nosaltres. I això vol dir una sola redacció que treballa per fer que les notícies arribin al seu lector. I això a vegades vol dir en paper i a vegades vol dir anar a través de la web, a través del Facebook i de les xarxes socials, a través de tots els canals del mòbil, d'SMS, si convé, etc. A la redacció, una vuitantena de periodistes treballen en els múltiples formats que permeten les últimes tecnologies per fer un diari modern i dissenyat des de zero per arribar als lectors on vulguin i com vulguin. Aquesta mitjanit, el diari s'estrenarà a la web en versió digital. Després arribarà als quioscos la versió de paper, molt més selectiva, buscant la profunditat dels temes, més que no pas repassar les notícies de la vigília. Anàlisi, prospecció i opinió seran els eixos bàsics d'aquest nou diari que, amb 48 pàgines, vol mirar i explicar el món des de Catalunya. El pop no només va revolucionar el panorama musical als anys 60, l'art londinenc també es va empaltar d'aquell estil musical. La Fundació Miró recull algunes d'aquestes obres i les posa als costistes de postguerra, un passeig per l'art britànic més influent. Un canvi radical de costums, d'estètica i de mentalitat. En Londres dels 60 llunejava la bandera de la psicodèlia, amb els Beatles i els Rolling Stones com a banda sonora d'una nova era, molt més desinhibida i plena de vitalitat. I l'art no en va quedar al marge. Obres clau del pop art britànic han ocupat les sales de la Fundació Miró en una mostra de la llibertat creativa que exhibien artistes com Anthony Caro, David Hockney,